Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Avui parlem d'una feina imprescindible, però que a vegades queda a l'ombra. Entrem al Territori Z. Perquè hem parlat amb dues de les persones encarregades de respondre les trucades que rep el 061, el telèfon on hem de trucar si tenim dubtes sobre la salut, i evidentment aquests dies han tingut moltíssima feina. Començaré parlant amb la Gemma. Vaig a trucar-la. Hola, Gemma, bon dia. Hola, bon dia. Com ha canviat la teva feina amb el coronavirus? Mare meva, la feina ha pujat un 300% i l'estrès, doncs jo diria que també. Perquè la gent està estressada i espantada i nosaltres també. Bé, això t'ho hauria de dir en passat, per això, perquè l'última setmana la cosa ha canviat molt. La gent està més tranquil·la, ha baixat el número de trucades i tot s'està normalitzant una mica. Encara no està normal del tot, però estem una mica més tranquils. Però vaja, hem passat un mes i mig que era un infern. Quantes trucades pots arribar a rebre i a contestar tu en un dia de feina? Una persona... Estàvem sobre les 170. En quantes hores? En 8 hores. És una barbaritat perquè no tens temps ni de respirar gairebé, ni tens temps d'escriure que ja t'està trucant una altra vegada al telèfon. Però bueno, és el que hi havia, era una necessitat, era una necessitat pública, així que bueno, ens hem aguantat i hi havia alguns casos dramàtics, casos que concretament no et podré explicar, però alguns que deies, jo ara si pogués ja aniria i li solucionaria jo, però tampoc no podem. Però ja et dic, la cosa ara en aquest moment ha millorat molt. Per tant, pel que m'expliques, ara t'anem a preguntar, la gent que trucava estava espantada, nerviosa, amb dubtes? Molt, molt espantada, sobretot molt espantats. Que després, quan t'explicaven el que els hi passava, la majoria no era tan greu com... Era ansietat i angoixa, doncs perquè havien estornudat, o perquè algú els havia tossit al costat, o perquè pensaven que es podien haver contagiat, i jo que sé, que han anat a treure diners del caixer, i hi havia un xino dins del caixer. És que el fill d'una amiga va estar a Itàlia i, clar, jo he estat amb ella, amb l'amiga, i ara no sé si jo puc estar contagiat, coses així. Després hi ha hagut gent que estava realment malament, és clar. Llavors s'ha activat tot, s'ha activat metges, ambulàncies i tot el que ha calgut, és clar. Perquè gent amb tos a l'hivern és molt normal que n'hi hagi. No té per què ser coronavirus, gent que tingui una mica de febreta, doncs és normal també. Però clar, tot això feia que la gent es posés histèrica dient, ui, he tossit i tinc una dècima de febre. Ai, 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 quina por. És normal, eh? I és bo que hi hagi un lloc on poguessin trucar perquè els tranquil·litzessin una miqueta. I entenc pel que em dius que, tot i que, o imagino, que tot i que heu seguit rebent trucades de les incidències normals, que ara tu deies d'infarts, caigudes, potser també aquest nombre ha disminuït en disminuir l'activitat sí. De les persones. Moltíssim, moltíssim. I de vegades de manera dramàtica. Per exemple, en el cas dels infarts, abans ens trucaven el primer símptoma i ara, com que ningú vol anar a l'hospital si no és absolutament necessari, els infarts que entren són més greus. Perquè truquen quan ja estan apuradíssims, apuradíssims. Esclar, perquè la gent té por d'anar a l'hospital i contagiar-se, és per això. I llavors tothom qui pot diu, no, si de cas que vingui un metge al domicili, però ambulància, no, que no vull anar a l'hospital. I en aquest sentit, que aquests dies que estem a casa confinats, ja fa setmanes convivint amb la família, grans, petits, heu notat o heu vist que trucades, per exemple, de fills i filles, d'adolescents, han augmentat perquè en passar més temps a casa estan més en contacte, llavors també tenen més possibilitats de trucar a 061, o no? Bueno, no massa. No sé que al pare o mare li hagi passat alguna cosa greu, eh? El que sí que han augmentat molt és les trucades de caire psiquiàtric. Moltes ansietats. Ansietats, gent agitada, perquè la gent que de normal ja té algun problema psiquiàtric o psicològic, a l'estar tancat a casa, això s'agreuja. I adolescents com a tal, us acostumen a trucar o habitualment són gent ja gran, sí. Adulta? No, també truquen adolescents, sobretot per informació, perquè als adolescents no els hi passen tantes coses mèdiques. Bueno, ansietats sí. Molta informació de caire, per exemple, anticonceptiva, coses així. Consultes petitetes, no greus. Però clar, tampoc no truquen massa, eh? No és el gruix de les trucades.
tot i que podrien fer-ho, eh? Poden trucar sense problemes, perquè les trucades del 061 són, no és que siguin anònimes, perquè els hi demanem dades per poder veure la història clínica, però són confidencials. Allò no surt d'allà. I la confidencialitat és una cosa sagrada. Perfecte, Gemma. Doncs moltíssimes gràcies pel teu testimoni i cuideu-vos molt, que vagi molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. Eren les paraules de la Gemma, ara la sentíem, testimoni com a operadora del 061. Recordeu, també hi ha el 112, que és un telèfon d'emergències que pot rebre incendis, accidents de cotxe i també tot allò vinculat amb la salut, infarts, accidents on et trenques una cama. Llavors el que fa el 112 és aquestes trucades, les envia cap al 061 i des d'allà o t'envien un metge o un infermer o bé una ambulància. Ara m'espera l'Àlex Belloc, un altre encarregat d'agafar trucades. Vaig a parlar amb ell. Hola, Àlex, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Quantes trucades pots rebre tu en un dia de feina? La meva franja de treball és de 11 de la nit a 7 del matí i si normalment podíem fer unes 70, 80, 90, pensa que hem arribat a fer més de 200 en una nit de trucades per poder ajudar la gent. Per tant, 8 hores en què la gent més o menys acostuma a dormir, de 11 de la nit a 7 del matí, 200 trucades que heu rebut del 061 i que has atès tu, per exemple. Això mateix. Pensa que jo sóc una persona que té 200 trucades, però igual que jo, hi ha 8, 10, 14 companys que estan al costat meu fent la mateixa feina. Vull dir que ha sigut un volum molt, molt important per poder ajudar les persones. I què diries, Àlex, que és el més difícil, el més complicat de la teva feina responent trucades del 061? A veure, aquesta pregunta és difícil. No, el més difícil és poder estar a l'alçada per poder ajudar la gent, perquè quan un rep un volum tan important de trucades i atén a tantes persones, és difícil poder ajudar tant a la gent amb l'eficàcia que es voldria ajudar. Pensa que quan hi ha tant volum de trucades hi ha molts cops que no es pot ajudar la gent perquè hi ha molta gent que es queda en cua per parlar amb nosaltres, i això és el que sap més greu, no poder ajudar les persones potser amb l'eficàcia que es podria fer si treballéssim amb un ritme més tranquil que el que estem vivint en aquests dies. Però que és normal que estiguem això i estem aquí per intentar ajudar i donar la màxima eficàcia que podem amb tot. Perquè el problema és aquest, que no es pot donar l'eficàcia que a vegades voldríem. Doncs aquestes són les explicacions de l'Àlex Belló, que és un dels encarregats, una de les persones que agafa les trucades de 061 quan truqueu, si us trobeu malament. Àlex, gràcies per ser amb nosaltres i per explicar-nos la teva experiència i molts ànims per aquests dies tan complicats i cuida't molt també. Moltes gràcies a tu. I aquest confinament que ha fet que féssim aquesta entrevista a través de l'Skype, però almenys el so ha pogut arribar. Gràcies a vosaltres i ens trobem demà a les 7 de la tarda.